abans de Crist, un gran profeta. És el líder dels nefites a l'antiga Nova York. El seu nom és Mormó. Jo sóc Mormó. La meva gent va navegar des d'Israel per crear una nova civilització. I aquestes planxes d'or parlen de nosaltres, dels mormons, i de com vam arribar a conèixer a Jesucrist. Jo sóc Jesús. Guarda bé aquestes planxes d'or, Mormó. Aviat la teva civilització desapareixerà i ningú es recordarà de tu. I abans que els nefites desapareguessin del mapa, Mormó va donar les planxes al seu fill, Moroni. Jo sóc Moroni. Enterraré aquestes planxes d'or, pare. I potser, algun dia, algun molt especial les trobarà. I vet aquí Moroni enterrar les planxes d'or en un turó. Segles després, les planxes d'or van ser trobades, originant una tradició que ha crescut més ràpid dels nostres dies. Una església que encara ara envia missioners per tot arreu del món. Hola, jo sóc el germà Price i he vingut per compartir amb tu aquest llibre genial. Hola, jo sóc el germà gran, parle d'aquí d'Amèrica de fa molts i molts anys. I té tants moments brillants que no et podràs ni creure com la vida et pot canviar. Hola, jo sóc el germà Grimm i vinc per compartir amb tu aquest llibre de Jesucrist. Hola, jo sóc el germà Ivan. Hola. Sabíeu que Jesús va viure aquí als Estats Units? Si vols, ja pots llegir-ho tot. Hola. En aquest llibre que és gratis, no has de pagar pas. Hola, jo sóc el germà Smith, que us puc deixar aquest llibre i el llegiu tranquil·lament. Hola. Hola! Jo us el deixo aquí, té molta informació que us pot anar molt i molt bé. Hola! Ei! Jo sóc el... Jesucrist teniu un pis preciós. Hola. És un llibre genial. Bonjour! Hola. Ni hao! Me llamo hermano ya! Són els teus fills. El secret per un sol paradís. Què hi dius? El paradís Jesucrist. és superguai. No, i si ens deixes entrar t'ensenyarem com es pot fer. Cal. Sí, sí. Adéu, de l'infern. Ei, tu! No et podràs ni creure com la vida canviarà. Canviarà, canviarà, la vida canviarà. Hola, qui vol canviar de religió? Tinc un llibre gratis escrit per Jesús. No, germà Cunningham, aquí no fem les coses així. Tu estàs inventant tot un altre cop. Limita't a seguir el diàleg aprovat. Germans, ensenyeu-li com es fa. Hola, jo sóc el Cunningham. Venim per compartir amb tu aquest llibre de Jesucrist. Estem gratis. No et podràs ni creure com la vida et canviarà. La vida canviarà i salvat és el temps. Hola, Us heu estat entrenant durant 2 anys i ara ja esteu preparats per escampar la paraula del Senyor. Sí! Ara se us assignaran els companys de missió i les destinacions on sereu enviats. Molt bé, nois. És això, nois. És això. Finalment, ha arribat el dia. Podrem sortir a veure món. Tu saps alguna cosa on t'enviat, germà Price?
Bé, ja sabeu que no hi tenim res a dir en aquesta decisió, però la veritat és que he estat resant perquè em toqui el meu lloc preferit de tot el món. Uau, si has estat resant per la teva destinació, segur que el Pare Celestial farà que sigui així. Tu ets el més brillant, el més excel·lent i el més llest que aquesta escola ha vist mai. Va, nois. El moment més important a la vida d'un mormó és la seva missió. Poder anar pel món ajudant a tothom és la meva missió. Ara aniré a un lloc diferent, a ajudar tota la gent. Sé que la missió serà una cosa increïble. Germans, poseu-vos en fila i feu un pas endavant quan s'us cridi. Germanyan! Sí, senyor. El teu company de missió serà el germà gran. Soc jo! Ei, germà! I la vostra destinació és Noruega. Oh, uau, Noruega! Terra de noms i prop! Germà Harris i germà Smith, junts, la vostra destinació és França. França! Terra de... Xerx! De dos en dos anem a predicar per tot arreu del món i a les deserts i mars. El dimoni viu a França! Jo, Van Nyssen, som els soldats de l'exèrcit de l'església de Jesús de Santa Maria. Germà Cros i germà Green, vosaltres servireu a Japó. Uau, Japó! Terra de salsa de soja! Del Raimon! Germà Price, Sí, senyor, soc jo! el teu company serà el germà Cunningham. Soc jo! Hola! Ei, hola! I la vostra missió serà a Uganda. Uganda? Uganda? Guai! On és això? Àfrica. Guai, col·lega! Com el rei León! Però Santos, un bon nou, ja sabem on anirem. Comença el sol, camises negres i manxades, els cabells germans són de l'exèrcit de l'església, són de l'exèrcit de l'església, són de l'exèrcit de l'església de Jesús Crist!
flipat que ens hagin posat junts. Sí, és fantàstic. Hem pregat el Déu nostre Senyor perquè ens anéssim junts. Déu ha respost a les teves pregàries? Sí, ma mare em va dir, si Déu nostre Senyor està orgullós de tu, segur que et dona tot allò que li demanes. Tu i els uns 2 anys seguits a Wukuhanda. Sí, celebrem el dia d'aquests holandesos amb el llibre de Mormó. En fi, fins demà. Demà és el dia de Reis! Sí. Sí, ha estat un viatge dels llargs, això ho pots ben dir. Som aquí, Gulli. Anda! Què en penses d'Uganda, col·lega? Veig que és un lloc diferent. Sí, diferent, sí. Sí, què tenim aquí? Alemans, anglesos, americans. Sí, senyors, estem buscant el senyor Mafala Hatimbi. Molt bé, maletes. Com? No, si no tenim res il·legal aquí. Som de l'Església de Jesús dels Sants del Darrer Dia. Aquí hi ha un home amb una metralleta remenant-nos les maletes. Calla, tu! Home, Paco! Què? Som de pagament d'arribar al nostre general. El general? No puc agafar una coseta. Calla, tu! No vols que et mati? D'acord! Agafem les maletes i ja està. No, per què ho fas? Som aquí, us estàvem buscant. Hem dit a la Hatimbi. Us portarem als vostres companys. Sí, perquè ens acabin de robar les maletes. No volem compte per aquí. Va, anem. Com? No, per anar a la policia per intentar recuperar-les. La policia està acampada, a 2 dies en cotxe. Però hi havia moltes coses importants en aquelles maletes. Mira, a Sadiga i Mobile. Perdoni? Ara som al nord d'Uganda i en aquesta part d'Àfrica tenim una dita. Quan les coses van malament, alcem les braços del cel i diem a Sadiga i Mobile. A Sadiga i Mobile? És l'única manera de fer front als problemes. Aquí hi ha guerra, fam, pobresa. Però amb aquesta dita sembla que les coses vagin una mica millor. No hi ha prou menjar per tots, a Sadiga i Mobile. La gent pot de gana al carrer, a Sadiga i Mobile. Està molt ben trobat. Vol dir cap problema per la resta dels nostres dies? Més o menys. Ha plogut des de fa un mes, a Sadiga i Mobile. El 80% de la gent és vida, a Sadiga i Mobile. Les noies són circumcidades en el loquitoris de red. Bueno! Ara vosaltres! Les coses des de la vostra vida. Ens han robat l'equipatge. A Sadiga i Mobile. Feia fred a l'avió i al buscador. A Sadiga i Mobile. Quan les coses van fatal i no pots culpar a ningú. Bueno, aixeca el dit del mig al cel i Mala és el seu nom. Què? A Sadiga i Mobile. Dic bé? A Sadiga i Mobile. Perdoni, senyor, però què vol dir exactament aquesta frase? A veure, Mobile vol dir Déu. A Sadiga vol dir que et folli. Et suposo que podria dir que et folli Déu. A Sadiga i Mobile. Heu ja et fot pel cul. A Sadiga i Mobile. Torna-t'hi follo pel coll. A Sadiga i Mobile. A Sadiga i Mobile. És molt enginyós. Bueno! A Sadiga i Mobile. A Sadiga i Mobile. No dir això. Vol dir una cosa molt lletja. I estàs dient que... El pare sant! El pare sant! Però si ho he dit com 13 vegades! A Sadiga i Mobile. A Sadiga i Mobile.
d'aquestes coses. Ah, no? Tens el, per exemple, d'aquest collons de cabronàs de Turtumbo. Aquesta setmana l'han pillat intentant violar a un bebè. Què? Per què? Alguna gent d'aquesta tribu creu que tenir sexe amb el converse els curarà la sida. Ja no queden gaires verges al poblat, per tant algun dia comencen a tirar cap als nens. Però això és horrible. Ja ho sé! Dice te la sida, la professora te la sida, el tutor te la tia, la meva filla te la silueta més perfecta. Oh, és tot el que em queda en el món. I si li poseu les mans al damunt, us passaré la sida. Si no us agrada que esteu sentint, que aneu a posar a viure aquí un any, germans i amics se'n van morir, a Sadiga i Boa que fotin. A Sadiga i Boa, reconi la boca, reconi la boca, reconi la boca, que fotin per l'un. Que fotin la boca, que fotin la boca, que fotin la boca, que fotin per l'altre ull. Moltes gràcies, Nabolungui. Gràcies per portar-nos fins aquí. Per cert, mantinguis una estona, potser podríem parlar de l'església de Jesús, dels sants del darrer dia. Ara haig de tornar al poblat, però si voleu parlar ja sabeu on trobar-me, Ah, només un consell. Per molta calor que tingueu a la nit, no obriu les finestres. És l'única manera de salvar-vos dels escorpins. I dels mosquits, i dels lladres, i dels assassins. I de la sida, i de la serp, i de les formigues de la sabana que planten els seus ous sota de la teva pell i se'n mengen per dins. Uau, t'ho pots creure? Totalment, col·lega. Té la pell d'un to de negre superguapo. És com un tallat. Anem a conèixer els altres companys de la missió. McKinley, el director del districte en aquesta àrea de la missió d'Uganda. Encantats. Germà Charge, de Cheyenne. Germà Michaels, de Provo. Germà Thomas, però em diuen germà Bonetes. Perquè sempre em menjo. I aquests allà són el germà Neely i el germà Davis. Caram, quin munt de noms, Doncs bé, nosaltres aportem aquí junts 3 pesets. Compartir la paraula del Senyor i compartir les ànimes d'aquests pobres ugandesos a través del baptisme. Oh, i quants n'heu batejat fins ara? 0. Això és gairebé res. Sí, no és res, però no s'ha de perdre l'esperança. Potser demà serà diferent. Exacte, perquè demà és el dia de Reis! Sí! Ei, col·lega. Sí, no res, només que estic una mica confós. Oh, confós! Clar, germà, és natural. Algunes coses aquí a Uganda poden ser una mica pertorbadores, però la vostra missió acaba de començar oficialment i això vol dir que heu de fer el que entenc tots. Estic sentint que podries sentir molt millor del que ara estàs. Tens un problema, això no és cap problema. És superfàcil no sentir-se així. Quan et sentis confós,
pel que et passa pel cap. Aquests sentiments, guarda-te'ls a dins. I apaga'm com un interruptor, fes clic. És un petit truc molt divertit. Ho fem constantment quan les coses que sents sembla que no estan bé. El que faries amb un llum és el que has de fer. I apaga'l com un interruptor. És clar, realment no es vagi comunicar. Apaga'ls! Apaga'l! De petit el pare maltratava la mare, cada vegada que guanyava el Madrid va començar a mamar i jo em vaig preguntar què puc fer per poder-la ajudar. La mirava espantat, tremolant el racó. El pare em va dir: no facis el ploricó. I apaga'ls com un interruptor, fes clic. És un petit rumor molt divertit. Apaga'ls! Apaga'ls! La setmana greu damunt, però tenia un tumor. El doctor va dir-li que de 2 mesos com a molt. El pare tenia cura i jo vaig anar a fer cua per comprar una aigua al sol. A l'hospital, encarant el més enllà, l'últim que va dir: on és el meu germà? I apaga'ls! Sí! Sentiments tristos digues com bé. Quan era a l'institut tenia un gran amic. Era un carni modelo més bonic. Gimnàsia un matí vaig descobrir que sentia alguna cosa molt estranya per ell. Imaginava trobar-nos en un nit deserta davant el mar despullats. Uau! Apaga'l! Comptes amb la llum se n'ha anat. La meva part era guanyat. Estic molt millor. L'osa de les noies és la llei del senyor. I si imagines que a un home li vols fer un petó, apaga'l! Germà McKinley, no crec que tenir pensaments gais sigui dolent mentre no els portis a terme. No! Perquè encara els tens però més fluix. Comptes amb la potència d'un llum, i dius que no ho sap ningú. Però són les 7! Sé que hi és dolent, però mentir és pitjor. Millor que et salvis de la maledicció. I apaga'l! I ara et sents igual. Només et pots culpar tu mateix. No t'hi has esforçat prou. Imagina que el teu cap és fet de capses petites. Toca la capses gay i tens-la! D'acord? No, si jo no tinc pensaments gais. Molt bé! Ha funcionat! Sí! S'ha apagat!
I 5, 6, 7, 5, 6, 7, tots. Saps què? Tu deixa'm parlar a mi i vas dient coses per reforçar el que dic com... Oh, uau, d'acord? Sí, com els clàssics de Teletienda, el típic tio intentant vendre una cosa i al seu costat té una dona com així dreta dient Oh, uau, quina oferta més increïble! jo sóc aquesta dona! Sí. En tot cas, comencem per aquella casa d'allà i pim-pam, com si fóssim a l'escola de Mormons. Som-hi! El timbre! Home, senyora, no troba que falta alguna cosa a la seva vida? Quan se'n va a dormir no nota com una energia que li crema per dins? Sí, és exactament com em sento. Vostè, senyor, i no es desperta preguntant-se per aquesta sensació? Sí. Això és perquè vostè vol creure en alguna cosa més, oi? No, és perquè tinc fons als testicles. Tu imagina't. Potser hauria d'anar al metge, vostè. Jo sóc el metge. Sou metge! Calma, fons els testicles, home! Sou metge i té fons els traumes! Jo ho soluciono. Senyores i senyors, ens agradaria parlar-vos d'un llibre molt i molt especial. Quina mena de llibre? Un llibre que explica com trobar el paradís en Crist. I ara hem sentit a parlar de la Bíblia. Tots t'hem sentit a parlar. Sempre venen aquí i ens parlen de Jesús i del seu sacrifici pels nostres pecats. Arriben, ens expliquen la història i marxen. Res no canvia, res no millora. La vostra Bíblia no funciona. Esclar que no funciona. Perquè aquests eren missioners cristians. Nosaltres som mormons. I quina diferència hi ha? Nosaltres tenim una mica més de flow. Un toc contundent de rock and roll. I el més important, un profeta nou de trinca anomenat Joseph Smith. Coneixeu el profeta 100% aquí. La veu rossa i els ulls blaus del Payatet. No era pas del mitjà com els altres homes sants. El més gran profeta era Yankee 100%. Us portaré en un viatge en el temps, 1823. Joe viu a la terra sagrada de Nova York. Tu vols dir el profeta Joseph Smith? Exacte, el tio va parlar amb Déu. Va parlar amb Déu? Joe i Granger, la gent ha de saber que la Bíblia no són dos parts. I a la tercera part de la Bíblia, Joe. I jo, Déu, et designo a tu per desenterrar la part 3 que ara posa sota terra per anar al teu jardí. Déu va dir ves al teu jardí i comença a caldar. Té tota la lògica del món. Joseph Smith va anar al jardí i va acabar el que havien dit. Després d'acabar tota la nit va trobar planxes d'or escrit. Què són aquestes planxes d'or? Quines han quedat aquí? Llavors va venir l'àngel i deia Moroni. Jo sóc Moroni. Sóc l'àngel 100% Yankee. 100% vaig viure aquí pel món de temps. Planxes excepte tu, només tu les pots llegir, encara que la gent d'Amèrica us ensenyi les planxes. No, limita't a copiar-les al paper normal, encara que això generi dubtes sobre si aquestes planxes són reals o no. És el tipus de rotllo que a Déu li va. I el text el va copiar, d'això el va fer un llibre i el poble separar. Ei, heu amagat i m'ha anat a aquest ballant celtat. M'ha anat que el publiqui i el posi a cada llar. Uau, així que la Bíblia s'ha realitat una trilogia i el llibre de Mormó és el retorn del Jedi.
M'interessa. No tothom se'l creia, el profeta Joseph Smith. Deia que s'havia inventat aquell llibre enterrat al jardí i li deien passar, però ell va dir... Això no sols parlem buscant d'ell i va dir que va girar a l'oest. Agafaré la part 3, enterrada al jardí. Va venir, si voleu, si uns farem camí cap al paradís. El paradís? El paradís, cap a l'oest. Fruites i camps que s'escampen i floris. No! Coneixeu el profeta sempre ser yanqui. Mai he trobat un llibre nou de Jesucrist. Arribem cap al paradís, nosaltres som mormons i la nostra religió és yanqui 100%. Quan dius que va? Els mormons van seguir buscant un lloc on viure bé, perquè quan s'aturaven els fotien al carrer. Encara que la gent volgués veure les plates d'or, Josep no es deixava. Tinc punts als testigos. Bé, sigui com sigui. Ara ve la part de la història que potser ens fa plorar. De camí cap al paradís hi va haver gent que es va enfadar. Josep va ser disparat per un home boig i a punt de caure mort. Ara està guiant la gent, company meu, bringa'm llamp. Oh Déu, perquè em deixes morir, sense haver ensenyat les planxes a la gent. Mai podran saber si era cert o no, m'hauran de creure perquè sí. Oh, suposo que és el tipus de rotllo que a tu et va. Oh! Joseph Smith va morir per allò que creia. Els seus seguidors van seguir anant cap a l'oest. Brigham Young els va portar a una terra de Utah que van anomenar Salt Lake City. Allà els mormons es van multiplicar i van formar grans famílies, generació rere generació, fins que finalment em van fer amic. I ara és el meu torn de guiar aquesta de com aquests pioners van ser guiats de molts. Tens la paraula, regalem un joc de taula! Yanqui 100%! Tothom la seva primera còpia de llibre de Borbó. Què collons és un cop de culo? Què et penses que fas? Oh, només estava fent la meva feina, suposo que som un equip. Sí, però llibre de Borbó, no diu res sobre jocs de taula. És que en realitat no me l'he acabat de llegir mai. Què? És que és tan avorrit. Pensava que ningú més s'assabentaria, que no tot... ¿Qué es eso? ¿Una asamblea popular? ¿El puto 15M? Soy el General Tony, líder de la rebelión y protector dels ciutadans. Tu aquí no protegeixes a ningú. Pot donar suport a la teva rebel·lió. Només sou una colla de replegats que robeu i mutileu a les nostres dones sense cap motiu. ¿Sense cap motiu? El clítoris és una abominació. És màgia negra. Ha portat la ira sobre Uganda i és per això que s'ha de tallar. No teniu cap dret a tocar amb els cossos de les nostres dones. I tu no ets cap general. D'aquí a una setmana, totes les dones d'aquest poblat seran circumcidades. Això, o algo pitjor.
de haver acceptat res també. Escolta'm, papa. Els borbons parlen la gent que eren desgraciada com nosaltres, però que van trobar un lloc on anar, un lloc preciós. I ara mateix els envio un missatge a la tele i els dic que expliqui les dades. Què t'has passat tu, mira? Espera't que la filla i no obris la porta a ningú. senzillament dir que hem aconseguit batejar algú. Què vols dir? Mentir! Tu ets idiota! Els borbons no mentim! Jo una vegada vaig dir una mentida quan tenia 12 anys. Vaig somiar que anava a l'infern. Va ser realment espantós. En sèrio? Jo vaig tenir els pitjors malsons a l'infern! Després que morís més gran.
Vosaltres també teniu el malson de l'infern? Nois, tots hem tingut el malson de l'infern mormó. Alguns, cada nit. Però la qüestió és que coi li dic jo al president de la missió. Germà Price, què t'ha passat? Àfrica no és gens ni mica com el rei León. Crec que es van prendre moltes llicències artístiques. Està preocupat perquè acabem de veure com disparaven a un home. Germans, recordeu. Clic. Jo no puc dur a terme la meva missió aquí. Ni absolutament res a aconseguir en un lloc com aquest. Germà Price, ara mateix no es pot restugar amb mi. Acaba de trucar el president de la missió i m'ha dit que vindrà aquest cap de setmana per veure com les coses. El president de la missió? Sí. Exacte! He de demanar al president de la missió que em traslladi. Companya, sé que les coses s'estan posant xungues per ara. Però recorda, demà és el dia de Reis! Sí! El dia de Reis no és demà! No vol dir demà, vol dir el més enllà. La il·luminació! El dia de Reis! Quan la bona gent es troba amb el Pare Etern i aconsegueix allò que sempre he volgut. Me'n vaig! Germà Price, recordes la norma número 23? No sortiràs del quarter a partir de 8:45 del vespre. A la mel se les normes! Penso malgastar els 2000 anys de la meva vida en un lloc com aquest. Espera que te'n desfer mecànica! Tu també et vols saltar la norma número 23? Oh, no! I què se suposa que he de fer, jo, ara? Segons la norma número 23 no puc abandonar la vivenda més tard de 8:45. Però segons la norma número 72 no puc abandonar el meu company de missió. Això és Matrix! Norma 23, norma 72, norma 23, norma 72, norma 23, norma 72, 23, 72, 23, 72, 23... Ho sento, nois, és el meu millor amic. Germà Price, espera! Se suposa que hem d'estar just a la zona, però aquí no puc fer una cosa increïble. Espera, para, respira, pensa. Això no és el que vols. Oh, i tant si ho és. Bé, doncs si és el que vols, el que farem. Ens traslladem. No, jo no he dit que ens traslladem, he dit em trasllado. Ja, tu i jo necessitem coses diferents. Però si fa 2 dies que som millors amics. Jo no sé que tu millor amic. Només te'n van encolomar a l'escola de Borbons. No li he dit això. No referia que no passa res. És que en sèrio, no passa res. Ja sé com va. Ja estaré millor. Sí, això estaràs bé. Sí. Em sembla que tu i jo som incompatibles, saps? Sí, això som incompatibles. Ha estat un plaer conèixer-te. Igualment. Oh, gràcies a Déu, per fi et trobo. On és el teu amic? Jo no tinc amics. He escrit una carta al germà Price. Mira, diu... Has de tornar al poble, t'estem preparats. Preparats per què? Per escoltar-lo. He convençut a tothom que li hem de donar una altra oportunitat al germà Price. Em sap greu, però acaba de demanar un trasllat. Què és trasllat? Vol dir que el portaran a un altre lloc. No pot marxar ara. Ara estem preparats. Em sap greu, però ja ho t'he decidit. Perquè tu... què? Jo... què de què? Ell ha marxat, però tu encara ets aquí. Tu ens pots guiar. Ens tens tot el fiar llibre del Borbó. No! Jo només soc la dona que hi ha al costat dient oh, uau, que no fred! No cal tornar, tindràs a tu i juro. Què va fer Jesús quan el van condemnar a mort? Va provar de fugir o es va posar a plorar? No, Jesús es va aixecar sabent què havia de fer, encarant-se a la mort. Va saber que havia de ser fort, havia de ser fort, i es va enfilar la creu i va inflar el pit. Va ser fort, Crist va ser fort, i ens va ensenyar a tots la que va això de ser fort. I ara som
Senyor, perquè deixes que tot això passi. Concretament, perquè deixes que això passi a mi. Res enlloc així ser fort, i el lloc on també m'he sentit. Un lloc que sé on Déu existeix. Orlando! Tots al Borbós i fi. Ara sí, és l'hora, és la meva hora. Salida i volar. És l'hora de ser ben fort. Ara sí, és el primer cop. I lloc on el cel sempre es resolta. Succeïa que Déu diguera al fill, has de construir un vaixell i navegar fins a la terra promesa. I així el fill va construir el vaixell i va navegar fins a la terra promesa. Allà molta gent va seguir la seva semença i aquesta gent van ser anomenats nefites. Varen passar els anys i els nefites arribaren a ser més de 30.000 homes. Aquell mateix any van lluitar contra els lamanites, que van ser derrotats i molts d'ells sucumbiren. I què collons vol tirar això? Vol dir que heu de ser molt bons els uns amb els altres i tal. Llavors, el senyor s'enutjà tant amb els lamanites que els maleí, de tal manera que com que eren vells i blancs, els enfosquí i es tornaren foscos, ominosos i negres. Bé, de fet, aquesta part la podem saltar, I com que això va solucionar els nostres problemes? En general, durarà en qualsevol moment. I si ens veu aquí, ens matarà tots. Però cap, hem d'escoltar-li prou. Però per què? Fa 3 hores que estem aquí i no para de parlar d'aquesta merda que va passar a l'altra banda del món fa milers d'anys. No té res a veure amb nosaltres. I els nefites, per no tenir ni la sida. Que no, llavors la gent tenia una sida encara pitjor. Llavors el senyor digué als nefites, sé que esteu deprimits amb això de la sida i tal, però hi ha la resposta en Crist. Ho veieu? Aquest llibre ens pot ajudar. Acabo de mentir. No, espera, no he mentit. Hem fet servir la imaginació. I ha funcionat! Tu estàs inventant tot de nou ara. Canvies la veritat de nou expressament. No volem mentiders ara. Ha funcionat, pare! Sempre és fals. És mentida! Estàs inventant tot de nou ara. Afegeix restricció a la paraula de Déu. Vigila amb el que fas d'entorn. Saps que nanos i no creu. Caca de vaca. La historia que sentí yo es que me juraba que antes dormía barbudense. Oh no, no pots fer això! I per què no? Perquè no totalment en contra del del senyor. Ah, sí? On diu això? En aquell llibre que es posa si diu alguna cosa de dormir al mes, Enlloc! Espera! El senyor digué al profeta mormó, Joseph Smith, tu no tindràs relacions sexuals amb aquest infant. I Joseph digué, per què no, Per què no? I el senyor digué, si tu tens sexe amb aquest infant, tu... Cremaràs els focs de...
Per això et donaré un gripau. I així Josep va fotre un clau amb el gripau i no hi va haver més fila. Estás inventando de nou hablo, escuchando mis palabras llaves, no te pones a l'antiga Nova York, 3 homes estaven a punt de tallar el clítoris d'una noia mormona. Però just abans de fer-ho, Crist va fer que Voldemort els transformés en gripaus. Vol dir com el gripau que es va follar a Joseph Smith? Com aquell gripau. Perquè el clítoris és la més sagrada de totes les coses, digui Déu. De nou, inventen tot. Tu estàs. Ara no. Has trencat les normes, germà. Ara la teva ànima em pertany. Miqui? Pensa, pensa, i romandràs per sempre en la flam eterna. Ja me'n recordo d'aquest lloc. Un cop quan era petit vaig anar a cuina a mitjanit i em vaig menjar un pastisset. El pare va preguntar qui s'ho ha menjat i jo vaig dir el meu germà Jack i el va posar de cara a la paret. La culpa des de llavors m'ha perseguit amb la visió terrible d'aquella nit. Jo vaig i ho torno a fer. He comès un gran pecat de nou. He deixat el meu company tot sol.
preocupats. Ostres, perdoneu el creuament de cables que he tingut, però no me'n vaig. Sí, he vist que estava equivocat i que el que he de fer és quedar-me aquí, a fer feina. Ui, no, el sol de l'infern molt, punyetero. Ei, noi, senyor Macarena, on te la vinya del senyor que havies amagat? Aquí, per allà, només amb una colla d'africans que resulta que estan interessats en l'església! Que estan superposats amb els terres de l'ensenyança del senyor i amb moltes ganes d'aprendre. És genial això que diu germà Cunningham. Oh, germà Price! Ei, què, has trobat un nou company? No, no ho he fet i em sap molt de greu tot això que va passar entre nosaltres, però si has aconseguit convèncer tots aquests ugandesos i ara ens segueixen, és que encara podem aconseguir alguna cosa aquí. Primer de tot hem de decidir quins exercicis els farem fer, quins versos els ensenyarem. I llavors també he pensat que potser podríem fer alguna cosa amb música, sí, amb música. Tu em vas abandonar, te'n recordes? Sí, ja ho sé, però el pareçat m'ha fet veure que estava equivocat i que he de quedar-me aquí. Que he de fer com si no hagués passat res i ja està. Germà Cunningham, te'n recordes que han d'estar amb parelles, oi? No te valem el germà Cunningham. Sí, te valem d'aquesta manera. Haurem de decidir el germà Price. I així que, quanta gent exactament vau fer aquestes sessions de seguiment? A veure, exactament, tots! Exacte, que els lamanites tinguin l'estrella de la muerte, no vol dir que us hagueu de deixar manar per ells. Vosaltres sou més, us heu de rebel·lar contra ells. Digueu. Com els hobbits, que es van ajuntar per lluitar contra aquells ínfites. Exacte, mira. I llavors els nefites van lluitar contra els malvats lamanites i Déu els va castigar anomenant-los grocs. Oh! Com a cinos. Exacte. Per avui ja n'hi ha prou, ens veiem demà aquí a la mateixa hora. Molt bé. Aquell que te raó, els xinos són amenaça de veritat. M'encanten aquestes històries dels borbons, són tan collons de rares i ridícules. Germà Cunningham, només volia dir-te que estic molt contenta que el senyor viviés aquí. Moltes gràcies. Mai havia vist la gent d'aquí tan contenta. Ets increïble. Tampoc he fet res d'altre món. Oh, i tant! És fita una amiga meva la història de la batalla entre Joseph Smith i la diarrea i tot el seu poble va llegir. Heu sentit nom. Una mica sí, no? Sí, tots els borbons són una gent tan increïble. Travessar els Estats Units per arribar al Paradís, a Utah, i després seguir caminant per explicar-ho als altres. Oh, mai que m'ho havia parat a pensar d'aquesta manera. Creus que som dignes d'unir-nos a vosaltres? Ens estem esforçant molt i farem el que sigui que necessiteu. No ho has entès bé. No has de fer res per ser mormó. Tothom qui vulgui ho pot ser si està disposat a comprometre's amb l'església. I llavors, els bategem. Perfecte. M'agradaria batejar-me? Clar, seria genial. Perfecte, fem-ho! Què, ara? Per què no? És que, sincerament, jo no ho he fet mai abans. No passa res, jo tampoc. Saps com batejar algú perquè sigui de l'església? Clar, ho he fet milions de vegades a la Real Acadèmia dels Mormons. Doncs, sisplau, germà Cunningham, vull que em bategis. Juro dedicar la meva vida a l'església. D'acord, només deixa'm 2 segons per preparar-me. Perfecte, jo també em prepararé. Estic a punt de fer-ho per primer cop. I sembla que serà amb una noia especial que fa que el cor em doi i que ho vegi tot borrós. No crec que l'estigui a punt de batejar.
Llavors jo... fer veure que estem junts davant del president seria la millor opció pels dos. D'acord, però no em paguis. I no em toquis. Molt bé. Molt bé. Això
Sí, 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 sí. Per què he après aquests nobles africans? No, home. I ara, volem honorar-nos amb la història de Joseph Smith, el Moisès americà. Això és fantàstic! Alabat sia el Senyor! Alabat sia el Senyor! Us portaré enrere en el temps. Als Estats Units de 1823. En un petit torret anomenat Nova York. Hi havia malalties i fam. També hi havia un granger que ho canviaria tot. El seu nom era Joseph Smith. El Joseph Smith i emponyaré aquest nano. No, Joseph, no folis el nen. Joseph Smith, no folis el nen. Llavors Déu va baixar del cel i es presentà davant de Joseph Smith. Joseph Smith, no folis el nen. La sida et curaràs, follant-te un gripau. Seguissin a ell i a les seves planxes d'or. Llibertat! Igualtat! Lluitem contra l'esclavitud dels mormons de Nova York! Tot i les plantes d'or Són d'or! No portarà la gent A l'oest! I hem d'anar tot lluny Mormons! Sense d'ajuda a tots Som mormons! Som a la muntanya A l'oest! Cada som el crim A l'oest! Tocant amb l'opressió Mormons! Sempre som tothom Som mormons! Que potser ens fa plorar. Després de viatjar durant molt de temps, els mormons es van quedar sense aigua fresca per beure i es van posar malalts de disentèria. Mormó se'n va l'aigua, aigua se'n va l'op. Tot se'n va a la panxa, caca surt de cop. Caca se'n va l'aigua, aigua se'n va l'op. Caca va a l'estómac, surt més caca de cop. La puta! Se'n va l'aigua, aigua se'n va l'op. Tots va ser herència, caca va a l'estómac i s'usant la put. Sant que se'n va l'aigua, aigua se'n va l'op. Tot se'n va l'op, caca se'n va a l'estómac. Caca se'n va l'op, caca se'n quedat i surt aigua de cop. Patrick Veu, vinga avión, agafa aquestes putes planxes d'or i guia els mormons de la terra promesa! Desesperació, mortalitat. Aquí tinc les panxes d'or. Jo mataré la gent. Fia, endavant de tots. Encara que hagués mort el seu punyeta, els mormons van seguir vius i ajudant-se els uns als altres. I ser mormons de tot el que es van trobar pel camí. Fins que finalment
Nois, us he de dir un parell de paraules. Ara! Jo crec que m'ha encantat. No tenim ni idea. Més val que callis, que esteu prou emmerdats tal com estem. Jo només volia d'ajudar aquests pobres habitants del poble i realment volien aprendre. Germà, li volia portar això. És l'obra sencera escrita. Què està passant aquí? Passa que heu ridiculitzat l'església dels sants del dia darrer. Però ara ja som tots sants al darrer dia, no? Tu i la teva gent no esteu més lluny de ser-ho. Tots vosaltres. Germà Cunningham, digue-li. No si estem a punt d'anar a Salt Lake City. Jo ja tinc les maletes fetes. Ho sento una vegada, però jo mai he volgut dir que ningú ni realment a Salt Lake City. Però va sí que podíem trobar el paradís si t'escoltàvem. Clar, però quan diem això ens referim al paradís a dins d'un mateix. És com... rotllo Jesús i tal. Oh, ja ho entenc. O sigui que quan em vas batejar no significava res. No, significava... En general matarà les famílies de les dones que no estiguin circumcidades. O se suposa que l'anar jo ara. Ara ja sé com sou. Heu vingut al vostre encantador paradís d'Utah per explicar històries ridícules de gent menys afortunada per poder-vos riure d'ells. M'has trencat l'ànima. I us podeu fer com far de riure tots. Germans, més val que feu les maletes vosaltres també. Aquest districte queda tancat. Torneu a casa vostra amb els vostres pares i expliqueu-nos que tots plegats heu fracassat com a missioners. Tio, aquest cop sí que l'he feta grossa, Vull dir, sempre soc jo qui la caga. Però això? I mira que a mi m'agradava ella, Era com si pogués ser algú normal, algú que li importa, i jo que estava bona. En comptes de ser portat aquests pobres africans a representar la pitjor abominació de la història dels Borbons. L'Àngel Moroni baixant de la nau Interestel·lar Enterprise. Joseph Smith morint de disenteria. Aquesta és la cosa més bonica que mai he sentit. Sí! Vull dir, amb elements moderns estaves aconseguint alguna cosa. I després... Espera! Tota l'estona m'has estat intentant ensenyar alguna cosa, no? Sí! Jo pensava que podia arribar aquí i com si res aconseguir-ho tot. I estava perdent la fe i tu va i fas... una cosa increïble. Sí! Vull dir, jo pensava que ja no es podia aconseguir res aquí. I tu has aconseguit que estiguessin contents i esperançats i disfressats. Era gairebé com... Orlando... Em sap molt greu haver tardat tant a tornar-me. Qui ets tu, que m'estava ensenyant a mi? Però què passa ara amb la neutrògena, Que era una pila de merda inventada. No, és igual si les històries són certes o no. Això no és el més important. No, perquè ara es mutilarà el clítoris i tot serà culpa meva. Home, no perdis l'esperança. Jo t'ajudaré. Faries això per mi. Faria el que fos per tu. Ets el meu millor amic. Bona, Peluqui! Què ha dit el president Borbó? Li ha agradat l'obra? I el meu germà Cunningham. Segur que esteu fent fort de veure els cicles seves. Caram, o sigui que esteu aquí. Ja he sentit rumors que diuen que la gent d'aquest poble s'està rebel·lant contra nosaltres. Sí, ens han ensenyat que hi ha altres camins. No ens oposem a tu, farem el que tu diguis. Però Peluqui, com pots dir això? El nostre profeta ens ha ensenyat que no està unit contra l'opressió. No li ha gustat el nostre profeta. No el tornareu a veure mai més. Però què estàs dient, Nabulungi? Per què no? Perquè el nostre profeta ha estat menjant pels lleons, vale? Aquí no m'agrada la gent! Què heu de veir? I és la meva! Creiem en altres coses! No! Però ja tots plegats! No hi ha terra promesa ni salvació! No, Nabulungi!
no et sabran de res contra els seus poders de vudú. I val més que vigilis, perquè si no invocarà l'àngel Moroni, que baixarà de l'estrella de la muerte, i llavors també vindrà el Kraken, i llavors llançarà els torpedos als seus gemesmits des de la seva boca de Crist i el transformarà en un nou d'espiana. Calma, no t'he de perdonar res. Ho entenc. Ei, no us penseu que aneu? Penseu que no? Si no tancar la barraca. Sí, hem de tornar a casa. Per què ho diu, això? Que no sap el que ha passat. Però aviam, el que volíeu no era passar 2 anys de les vostres vides en un lloc emocionant i ajudant a la gent. Sí, doncs fem-ho. Però el president de la missió va dir que no podíem estar més lluny dels sants el dia de Reis. Mira, sabeu què? Que el donguin. Tots nosaltres som mormons. Tots nosaltres. Encara que canviem alguna cosa, o trenquem alguna norma, o tinguem seriosos dubtes sobre l'existència de Déu, això no canvia qui som. I si tenim dubtes sobre la nostra sexualitat? Això tampoc. El dia de Reis no vol dir més enllà. Vol dir demà. Et quedaràs aquí amb mi? Faria el que fos per tu. Ets el meu millor amic. No et preocupis, amic meu, tot anirà bé. Demà és el dia darrer i jo sóc aquí amb tu. Demà és el dia darrer. Demà és el dia darrer. Demà és el dia Jo sóc el germà Mutumbo i he vingut per compartir amb tu aquest llibre genial. Hola, sóc la germana Kimbe. Parla de gent que era pobres i moixos com tu. Un sex sagrat. Ara! Som grans i rivals. Rivals forats. Rivals
el més sagrat que hi ha.